els nois i noies han de detectar necessitats reals i fer-hi front. Fer-hi front com? Generant un servei a la comunitat o a persones concretes, generant una possibilitat d'ajuda. I la tercera, i també molt important, és que en aquest procés els nois i les noies han d'aprendre molt, han d'aprendre coneixements, han d'aprendre competències i han d'aprendre valors. I han d'aprendre coneixements, competències i valors relacionats amb el currículum. És a dir, coses de les que normalment entenem com sabers escolars. La suma d'aquestes tres coses, necessitats, servei a la comunitat o a persones i aprenentatge de continguts acadèmics, és el que en diem l'aprenentatge-servei. De fet, en l'inici de la humanització s'hi han posat molts motius, és a dir, si hem sigut capaços d'usar eines, si hem sigut capaços d'usar el llenguatge, i tots ells segur que tenen un paper. Però probablement no ens podríem oblidar, i cada dia des de la biologia, des de l'etologia i des de molts altres camps se n'adonen que una de les forces que ens ha convertit en éssers humans és la cooperació i la solidaritat, que de fet són dues coses complementàries. Per una banda, fer coses plegats, i per l'altra, fer coses plegats en benefici de col·lectius o persones que els hi fa falta. Llavors, la humanització, en molt bona part, depèn de la progressiva generalització d'aquesta voluntat d'ajuda. Llavors, l'escola, què hem de fer? Doncs treballar en la direcció que aquesta pedagogia del do, de la donació, es vagi extenent. I això em sembla que els joves en són molt sensibles. I després són capaços de concretar-ho i multiplicar-ho amb moltes accions diferents.